detallis, no detallis, que vaig a fer un... Vaig a girar sobre la cadira. He passat por, eh? Surt, que vaig a casa. I a GoPro s'està gravant també, tio. Ure. Jo que sortirà. Sí, no està... Vaig anar més ràpid, a veure. Jo crec que estan tirant el cel, però... A veure, estan tocant el cel. Ah, això tira ja! La GoPro, hola!